Aquest cap de setmana, el bo i millor dels mercats de la ciutat surt al carrer. Torna al Mercat de Mercats, aquest any especialment centrat en la cuina i els productes catalans. La plaça de la Catedral serà el punt de trobada on els paradistes de Barcelona i els productors d'arreu de Catalunya oferiran els seus productes més frescos i exquisits. A més, 14 restauradors han preparat diverses tapes que mostren la riquesa de la cuina catalana i durant tot el cap de setmana també s'hi duran a terme moltes activitats. La força del jazz s'estén per la ciutat amb la 46a edició del Boll d'Am, Festival Internacional de Jazz de Barcelona, que comença aquest divendres, però que s'allarga fins al desembre amb grans noms. El cantant, compositor i pianista John Legend és una de les estrelles que el festival convida a Barcelona, així com també Paolo Conte o Wayne Shorter. En el panorama nacional destaquen els concerts del Conservatori del Liceu, així com la música de Vicente Amigo, Martirio o Marlango. En aquesta edició, Chucho Valdés fa més estreta la seva col·laboració i es converteix en el padrí del festival. El Museu Picasso ens proposa explorar el dibuix no només com una eina d'expressió artística, sinó també de comunicació i d'aprenentatge a la Festa del Dibuix. És ja la 5a edició de Big Draw, una iniciativa cultural de caràcter lúdic i oberta a tothom que vol apropar l'art i la cultura a través del dibuix. Les activitats s'estenen per una 15a d'espais de la Ribera, Santa Caterina i Sant Pere i estan dissenyades per reconeguts artistes, especialment per a l'ocasió. L'experiència juga amb la imaginació i el poder de la creativitat col·lectiva. Mica en mica, el cinema llatinoamericà es llança a tractar l'alliberament de les imposicions masclistes i heterosexistes, un moviment que el Festival Internacional de Cinema Gay i Lèsbic de Barcelona mostra sense complexes. Tengo 34 años y se aprobó la ley de matrimonio igualitario. A l'Argentina, una família gay, per exemple, una parella, es qüestionen les similituds entre un matrimoni heterosexual o un del mateix sexe, amb grans dosis d'ironia. DNI, el domicilio en capital de ambos. La Filmoteca de Catalunya és l'escenari on es mostren els treballs d'aquests cineastes joves amb un discurs més intel·lectual. Hi ha una vintena de països representats, amb prop de 50 films inèdits, que tracten amb total sinceritat les temàtiques LGBT. La ciutat bull amb activitats per a tots els gustos. Gaudiu del cap de setmana.